Avui hem vingut a Castellà Els companys del Tep Vallès fan una obra de teatre. i no és la primera vegada. Des de fa 5 anys al desembre estrenen obra. Què expliqueu de l'obra? Se llama Nueva Eda y es una nave que se estrella con 4 personas. No n'hi ha humans, solo n'hi ha robots. Y bueno, y arriben allí una mica aturdidos porque no saben on està y viene un robot y bueno, parlem i ens transporta a diferents dècades. Del 20 al 90. Cada escena sale unos bailes. Què fem aquí? On som? Crec que hem tornat a la Terra. No puede ser la Tierra, no se sembra gens a la Tierra. Hola, som al planeta Terra, segle 3 de la nova era. Nueva Eda. Els androides, únics habitants de la Terra, som l'evolució de l'espècie humana. El Yeti és un dels monitors que ajuda a los nois para que tot surti bé. Bon dia. Hola, bon dia. Quan fa que prepareu l'obra? Doncs fa gairebé un any. Ara, quan acabem aquesta, farem un temps de descans i ja començarem a preparar la propera. Com prepareu el guió? Doncs comencem a fer una pluja d'idees, cadascú aporta una mica de la seva idea i a partir d'aquí doncs, anem elaborant un guió. La Peralta Ribas, la directora social de Tep Vallès. Bon dia. Bon dia. D'on va venir la idea de fer una obra de teatre? Mira, la idea de fet va sorgir en una època com aquesta, la de Nadal, ja als inicis de Tep Vallès, en la que vam pensar entre el Centre Especial de Treball i el Centre Ocupacional, tot l'equip, com podríem celebrar-ho. Alguns treballadors de TEP del Centre Especial de Treball van pensar representar algun sketch o explicar algun acudit i des del Centre Ocupacional vam voler per primera vegada fer una representació d'un sketch amb un tema de Nadal. El tema és que va sortir tan bé, ens va agradar tant, i tots els companys del Centre Especial de Treball i els professionals els va agradar tant que ens vam animar a fer el projecte de teatre. I a poc hem anat fent aquest projecte d'una forma més formal, més ben feta, més professional, treballant tots els àmbits que això comporta, fins al dia d'avui, que ja portem 7 edicions consecutives i amb un èxit, com veieu, molt important, perquè estem ja al Mirador, al Teatre de Castellar del Vallès, amb una coordinació amb l'Ajuntament, amb tots els ens socials, amb una acceptació de tota la ciutadania molt important, a la qual això, per a tots nosaltres, ens és una satisfacció total. I a través del teatre estem realitzant i estem treballant, jo diria, la totalitat dels àmbits en la que treballem durant tot l'any. Augmentem la nostra participació, millorem les nostres competències personals, tant en l'àmbit físic, sensorial, emotiu, perquè a través d'aquí tenim totes les activitats que es fem durant l'any, la musicoteràpia, la dansateràpia, tot això s'inclou, són activitats transversals que tenen relació amb el teatre. Com ha anat? Ha anat molt bé. Què és el que més t'agrada de l'obra? L'escena de Michael Jackson i la meva. T'ha sortit bé? Sí, Què t'agrada de fer teatre? tot. És una il·lusió molt bona i a mi m'agrada fer teatre. I bueno, i quan ensaio i faig el meu paper, me'n motivo, perquè m'agrada molt. És una motivació per a mi. Abans de que baixin el taló, acomiadem el nostre programa. Si voleu, podeu enviar-nos comentaris i propostes. Fins al següent programa!